Bon dia, avui us explicarem com els nens de sisè de primària treballen en números primers i compostos. El primer que farem és presentar-vos els 5 primers números primers, que són el 2, el 3, el 5, el 7 i l'11. Per què són primers? Doncs són primers perquè l'única multiplicació que poden fer és ells mateixos per 1. Llavors, no hi ha cap multiplicació a part d'ells mateixos per 1 i 1 per ells mateixos que els hi doni. Però del 2 al 11 falten números i per què no són primers? Molt fàcil, comencem amb el 4, que seria 2 per 2. Ara toca el 6, que és 2 per 3. El 8, que aquí els números compostos ja comencen a ser una mica més compostos. 2 per 2, 4. Per 2, 8. Aquí ja comencem a utilitzar 3 peces. Ara bé, el 9. Fins ara tots els números compostos que hem trobat eren parells, però el 9 no, i és senars. Llavors el 2 no ens farà falta. Llavors fem 3 per 3. El 10. Aquest és molt simple, 5 per 2. I encara podríem fer el 12, que igual que el 8 és més compost. 2 per 2, 4 per 3, 12. Hola, avui us ensenyarem a descompondre el número 120 amb números primers. Primer de tot comencem a descompondre el número 120 amb dos números, que són el 10 i el 12. Veiem que no són números primers, que són compostos, llavors els dividim un altre cop. El 10 el dividim en dos números que són 2 per 5 i el 12 el dividim en 6 per 2. Ara anem a marcar els números que són primers. El 2 és primer, el 5 és primer, el 2 és primer un altre cop i el 6 no és primer, llavors l'hem de descompondre encara més. Aquest número no és primer, és a dir que és compost. El dividim un altre cop en 2, que farem 3 per 2, que llavors el 3 ja és primer i el 2 també és primer. Ara farem la descomposició final, que és 2 per 2 per 2 per 3 per 5, que això és igual a 2 elevat al cub, que hi ha 3 dosos, llavors que és 3 cops, per 3 per 5. Aquesta seria la descomposició final amb una nota d'excel·lent. Hola, ara us ensenyarem totes les maneres diferents de descompondre un nombre. Començarà el meu amic Héctor. Començarem amb el 30, que és 15 per 2. El 2 és aquest. I el 15 és 5 per 3. El 5 és aquest i el 3 és aquest. Llavors el 30 és igual a 5 per 3 per 2. I ara el Marc seguirà d'una altra manera. Faré servir també el 30, però jo faré 10 per 3. El 3 i el 10 el descompondré en 5 per 2. 2 i 5. Llavors el 30 igual a 5 per 2 per 3. I ara el meu amic Arnau us farà l'última descomposició. I ara, seguint l'exemple dels meus dos companys, utilitzaré el 30 i si no saps com es pot descompondre l'última descomposició del 30, pots fer. Veus que el nombre primer de la primera descomposició és el 3, el verd, i el 2, el vermell. Llavors ara falta el groc, que és el 5. Llavors aquí els dos altres nombres primers són el groc i el vermell i el groc i el verd. Ara falten el verd i el vermell, que són el verd 3 i el vermell 2. Que 2 per 3
fan 6. I així és com es pot descompondre el nombre 30 de diferents formes. Molt bé. Llavors es veu que el 30 és 3 per 2 per 5, 5 per 2 per 3 i 5 per 3 per 2. Llavors queda clar que es pot fer de més d'una manera. Però sempre acaba sent les mateixes xifres.